on anem a passar-ho bé. És la colla. Trobarem amics, mons per descobrir. Accepta el repte, és la colla. Ara estem connectats, este és el teu canal. Quan la colla és com olla, qualsevol cosa pot passar. Avui és un dia especial, estem amb la colla. Avui és un dia especial, estem amb la colla. Hola, colla, perdoneu, és que no sé on està Pau i m'estranya molt que no vinga a presentar la colla. És que és molt estrany, on deu estar? Bé, doncs hauré de presentar jo sola el programa. Xapeta! Saps quin dia és avui? Avui és el Dia Internacional del Pallasso! Oh, la colla! Oh! Ai, Pau, quasi m'agarra un patatús. Ai, perdona'm, Laia. Molt graciós, Pau, molt graciós. Ai, moltes gràcies, Laia. I vosaltres, colla, sou uns pallassos tan bons com jo? Espera que millors. Graveu-vos un vídeo dient com un pallasso la colla que em balla! I si no en teniu, nosaltres vos posarem un nas i una monyosa de pallasso. Envieu-nos el vídeo al WhatsApp o al correu electrònic de la colla. I a més d'eixir en el programa, participareu en el sorteig de 4 entrades per a Rio Safari d'Elx. 2 d'adults i 2 infantils. I vinga, va, que teniu de temps fins al dimecres. Vos deixem amb un divertidíssim programa de... La colla! Ei, colla, com esteu? Jo sí, posant-me un poc en forma perquè el repte d'avui requereix coordinació i resistència. El repte d'avui és molt divertit perquè els i les participants hauran de fer una carrera de relleus. Primer anant en carretó i després botant en una bossa. Este és el Carrera en Carretó Challenge. I ara veurem com se'ls dona als xiquets i les xiquetes del Col·legi Mediterrània de Xàbia. Hola, colla! Com esteu? Bé! Molt bé, jo tinc una pregunta. Sou més de caminar amb les mans o de botar amb els peus? A veure, este xiquet que va igual que jo. De caminar amb les mans. De botar amb els peus perquè m'encanta botar a la comba. I relacionat amb això, sabeu com es diu el repte d'avui? Veig que heu fet els deures, encara que per a superar la prova el que haureu de fer serà eixir des d'esta línia i anar cap a la meta fent curses de relleus. Però així ve la complicació. El primer que fareu serà posar-vos per parelles i fer carreres en carretons. I a partir de la meitat del trajecte, un de vosaltres tornarà cap a la filera i l'altre agafarà una bossa de carreres i anirà botant cap a la meta. Fàcil, no? Ah, i compte, perquè heu de superar la prova en 1 minut i mig. Tot clar? Sí! Sí o no? Sí! Què creus que és el més complicat del repte d'avui? Las carretillas. Porque cuando estamos avanzando pierdo el equilibrio. Les bosses perquè puc caure i se me pot caure un altre dent. Tens pensada alguna estratègia per a superar este challenge? Sí, intentar no perdre l'equilibri. Anar coordinat amb els meus companys. Anar molt ràpid. Diuen que ho tenen tot clar, però tu que els coneixes, penses que superaran la prova? Quan es tracta de deures, sí que és veritat que costa un poc més, però quan es tracta de passar-s'ho bé, jo penso que sí. S'han preparat bé per a este repte? Jo crec que sí. A més, en educació física s'ho han preparat molt bé. A més, és un equip que li agrada molt treballar en grup i som molt treballadors. Això ho comprovarem de seguida perquè avui la cosa està complicada. Ja estan tots en posicions, així que comença el Carrera en Carretó Challenge! Ja, temps! A veure com van aquests carretons. Molt bé, són ràpids, es nota que han assajat. El moment crític, el de posar-se a votar. Vinga, ràpid, que n'hi ha temps!
A veure, entrar a la bossa és un poc complicat. I voten, voten ràpid! Torna, corre lent! Ho fan superbé, la veritat, A veure, les xiques estis. Molt bé. La veritat és que tenen una tècnica impecable per a l'hora de votar, Ja comencen a pegar la volta. Qui ha sigut carretó torna a ser el portador. Ai, este xiquet de la camiseta blava crec que té problemes. A veure... Corre! A veure com van. Vinga, mare meua, passen de la meta i tot. Vinga, que ho esteu fent superbé. A veure... Molt bé, estan preparades. Estan a punt d'eixir. Ja! Vinga! Molt bé. És guai perquè són el mateix equip i van supercoordinats. A veure com va el temps. 5, 4, 3, 2, 1... Temps! Molt bé, colla, la veritat és que heu anat molt coordinats, hi ha hagut moments crítics, però heu superat el repte! Què t'ha paregut el més difícil? Anar votant a la meta. El carretó perquè feia mals a les mans. El carretó perquè tenien que anar coordinats. En una paraula, descriu el challenge d'avui. Ràpid. Divertit. Emocionant. Entretingut. Fàcil. Calorós. Genial. Nerviós. Divertit. Treball en equip. Entretingut. Coordinació. Companyerisme. Caigudes. Dolorós. Super. Xulo. I com que ens ho hem passat tan rebé i sou un grup tan xulíssim, vos hem portat, xanant, unes camisetes de la colla! Clar que sou de la colla! I com que sou de la colla, vos pareix bé si ens fem una selfie per al record? Sí! La colla! Ei, colla! Vos mola llegir, veritat? I teniu algun llibre que vos ha agradat tant que no volíeu que s'acabara? En el Toc d'avui parlem dels llibres que ens llegiríem una i 1000 voltes. Comença llibres que ens han marcat. Comence jo. Este es diu Ximo Potter i el col·leccionista de mòbils. Este me'l van regalar per Reis fa un muntó d'anys i jo no l'havia demanat. Però mira, te ho encertaren. Sí, doncs este llibre va d'un xiquet que es diu Ximo Potter i es convertís en el protagonista d'una sèrie de ficció escrita per son pare. Li passen una barbaritat de coses i en una d'elles coneix el col·leccionista de mòbils, un personatge molt peculiar que l'enredra en una missió secreta. És boníssim. Clar, Ximo Potter. És que tu eres fan de Harry Potter i de tot el que se li parega. Jo en tinc un que també t'encantaria, però tu t'ho perds, Julibert. Ui, no me'l deixaràs? Que no, Pau, que és el nom del llibre. Te'n recordes aquell estiu que anàrem amb els pares a Moncofa? Sí. Doncs me'l vaig comprar allí en el mercat de segona mà. Ai, em flipen els mercats. En este llibre, el protagonista es diu com tu, Pau, i està encabotat en que a casa hi ha un fantasma que li furta les coses. Però saps què? El culpable de tot això és un donyet que s'endú tots els objectes a un món imaginari. I tu saps què? Què? Que jo no tinc cap donyet imaginari, però sí tinc una germana molt real que em furta les coses. Jo? No ens desviem del tema. Este té molt bona pinta. Ui, este és molt guai. Es diu el Capità Zeimer. Li vaig agafar al cosit David de la prestatgeria. Li pensava tornar, però
Encara el tinc així. Tu te'l volies quedar. Bé, ja t'apanyaràs amb ell, perquè ara ve molt pel garatge i segur que te'l veu. Tranquil·la, que tinc una solució. Si el reconeix, diré que el vas agafar tu. En esta història apareixen una xiqueta, la seva colla d'amics i el seu iaio, que té Alzheimer, eixa malaltia que fa que la gent major perda la memòria. Entre tots, ajuden el iaio a recuperar els seus records i li canvien el nom per Capità Alzheimer. Mola, perquè la gent major són sempre uns superherois. Ah, i a més, en el web d'Apunt podeu trobar un curtmetratge sobre este Capità Alzheimer. Vinga, va, i ara l'últim. Este me'l vaig intercanviar amb la meva amiga Neus en un campament d'estiu. Em va dir que era el seu preferit i no m'estranya. I de què va? No em deixes amb la intriga. Única és una xiqueta fantàstica que viu en un bosc rodejada de follets i de fades que són la bomba. I té un amic que es diu Tafaner, que clar, amb aquest nom sempre està clavat en tot. I un dia descobreix una ciutat on tots els habitants són iguals que única. Ah, a veure, fantasia, follets, fades, sí, Pau. té molt bona pinta. Sí, però ens hem d'acomiadar de la colla. Ja te llegiràs després. Ah, sí, adeu, colla. Ja ho veieu, llegir mola molt. Però molt. La setmana passada vos vam demanar vídeos amb la vostra disfressa de Halloween dient la colla com boia. Estos són els vostres terrorífics vídeos i el guanyador de les 4 entrades... 2 d'adult i 2 infantils... Per a Terra Natura. Endavant, vídeos! Colla con boya. La colla con valla. La colla con boya. Colla con boya. Ui, hola, colla! No vos havia vist, estic així concentradíssima buscant animals pel cel amb els meus prismàtics. No, que no estic buscant pardals, estic mirant una miqueta més lluny. L'univers. Ui, sí, no poseu eixa cara de sorpresa que hi ha molts animals que han viatjat a les estrelles. Què? Que no em creieu? Ara ho veureu. Enlairament preparat en 3, 2, 1... Quasi 15 anys abans que el soviètic Yuri Gagarin fera el primer vol espacial, un grup de mosques de la fruita van arribar a l'espai. En 1947 van ser llançades a una altura de 170 quilòmetres per a investigar els efectes de la radiació i van tornar sanes i estàlvies. Altres animals que han fet història en la carrera espacial són estes dos tortugues, que en 1968 van ser les primeres habitants de la Terra que van fer la volta a la Lluna. Afortunadament, les dos també van tornar sanes i estàlvies a la Terra. Què dic jo? Els penjarien una medalla, no? Jo no ho farien, que tenen la closca molt dura, Tortugues, mosques, les espècies més xicotetes van ser les primeres, però no les úniques que han viatjat a l'espai, no. Hi ha hagut molts altres animals més grans que són igual d'allunassinants. En 1963, Felicet, una gata de carrer de París, també va viatjar fins a l'espai. Va ser entrenada junt amb altres gats anomenats els astrogats, amb proves molt dures d'acceleració i sense gravetat. Esta astrogata va estar 13 minuts en la ingravidesa i va tornar a la Terra en paracaigudes. Tota una astronauta que té segells i tot amb la seua preciosa careta. Meu!
Però els animals que més han viatjat per l'espai exterior són, sense dubte, els micos. El primer mico astronauta es va dir Albert i els Estats Units el van enviar a l'espai en 1948. A partir d'aquest moment, i com a homenatge a este pioner, tots els micos astronautes llançats pels americans es van dir Albert i van arribar fins a Albert XX. Jo crec que ja tocaria canviar-los el nom, no? Pau, el mico astronauta. Sona perfecte. Si hi ha dos animals astronautes quasi tan famosos com Neil Armstrong, el primer humà a xafar la lluna, o Pedro Duque, el primer astronauta espanyol, ells són un ximpanzé americà i una gosseta russa. Ham va ser el primer ximpanzé entrenat per a no només viatjar a l'espai, sinó per a poder manejar algunes palanques de la nau segons les llums que tinguera activades. I en 1961 va pilotar una missió de prova per a comprovar què sentiria després el primer astronauta humà que fera eixe mateix viatge. Però si hi ha un animal mundialment conegut per viatjar a l'espai, eixa és Laika, una gossa russa que es va convertir en el primer ésser viu terrestre en orbitar al voltant de la Terra. Després d'un dur entrenament, va ser elegida entre l'anomenat Esquadró de Gossos Cosmonautes i enviada a l'espai a finals de 1957 a bord de l'Sputnik 2. Es va fer tan famosa que el seu nom figura entre els astronautes més importants de la història i té monuments, carrers i places amb el seu nom. Tota una heroïna, esta Laika. M'acceptaran a l'escola on van entrenar Laika per anar jo també a l'espai? Laika, Laia... Si fins i tot els noms es pareixen. Però un segon. A l'espai, què mengen? Perquè jo això de menjar sobrets no ho veig massa clar. No. Bon dia, 40 maula. Què fas tan atrafegada? Estic fent una coreografia, però no m'acaben d'eixir els passos. Vols que t'ajude? Jo sóc el rei de les coreografies divertides. Sí, vinga! Què fem així? Dona, està claríssim. La 40 maula toca la dolçaina que sona tirorirorirori, tiro-tari-ti-ti. I Dani Miquel toca el tabalet que sona pam, pa, pam, pam, para, pa. De categoria. I així alcem la mà, peguem una volta i movem el cul. Movem el cul i després la panja. Va, que ja tenim la coreografia. Preparats i preparades? Música! I ara, amb vosaltres, la nova orquestra! Dani Miquel i la banda de les fretes! Que no pare la festa! La 40 maula toca la dolçaina que sona pi, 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 pi. I Dani Miquel toca el tabalet i sona pam, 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 pam. El tio Butoni, ell toca el tromboni. Com sona? Ai, fe dragolina, tocant la mandolina, que sona tri, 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 tri. Sona la música i alcem la maneta, peguem una volteta, que no pare la festa. Sona la música i menegem el body, come on everybody, rodem com la Gioli. Meneja el dit. El dit. Meneja el dit. Pega una volta com feia Joan Petit. Vaya! Alba és la més gran, tocant el teclat que sona Clinc-clonc, clinc-clinc, clinc-clonc, clinc-clonc. Així tenim candela i amb la bateria Estela. Com sona? Tom, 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 tom. Ximo és tot un crac quan es posa a cantar i sona lo, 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 lo. I ara la gran Pepa! La mestra de la trompeta I sona! Sona la música i alcem la maneta, peguem una volteta, que no pare la festa. Sona la música i menegem el body.
amunt. Després l'altra maneta. L'altra maneta. Peguem una volteta. A rodar. Rodem com l'allioli. Passem una maneta. Després una cameta. La cameta. Peguem una volteta. Ai, mare, que difícil. Fem com en el sambori. Passem una maneta. Després l'altra maneta. Peguem una volteta. Marejant l'allioli. Sona la música i alcem la maneta. Peguem una volteta, que no pare la festa. Sona la música i menegem el boti. Come on everybody, rodem com la llioli. Sona la música i alcem la maneta. Peguem una volteta, que no pare la festa. Sona la música i menegem el boti. Come on everybody, rodem com la llioli. Uf. Ui, quina pudor. Hola, colla! Oh, Laia, però que contenta. Si és que avui estrenem secció. Però, Laia, la colla ja fa temps que coneix l'unboxing. Sí, però ara arriba la revenja de la colla, l'unboxing sènior. Com? Sí, abans eren els majors qui reien de nosaltres perquè no sabíem el que teníem davant, però ara els toca a ells posar cara de... Això què és? Ah, ja ho entenc, que divertit. Vinga, va, obrim la caixa a veure si saben tant com creuen. Un Pop-It! Correcte. Comencem forts, Laia? Ja t'ho havia dit, arriba la revenja de la colla. Ostres. Uy, ¿eso qué bonito es? Uy, qué guay. ¿Eso qué es? ¡Oh! Chica, ¿esto qué es? No, la nuestra época existía. En la nuestra época no. yo eso no No me había visto. no ho havia vist, no? Ai, a lo millor Para també... plegar les molles de la A mi, a lo taula. millor per encaixar algo també podrà vindre. ¿Qué vols que te diga? Yo para ficar los gots cuantes currises descurar, ahí es gots, para que no sé, pero... Mira, mira quién es la que da el cristal. Jo fica mira, fas així, perquè va per fora. Pa acá dins, este també. Esta, Cari, ve? Ah, per una banda fa més ruido que per l'altra. Clac, clac. Hace el ruidito de clic, Esta está sorda. clic, para hacerse masajes als peus. Jo crec que serà més A jugar. per jugar, per posar pa dins i pa fora. Sí. Però el sentit no lo sé. I jo ho gastaria, no sé, quan estic avorrida, fer la boleta pa amunt, pa dins, pa fora, perquè una altra cosa no em cap en el cap. En vez de la sopa de letras, te plantas esto. Ara mateix m'està relajant, no és broma. No ho sé, jo no. Pues mira, tiene colorines, chica, y está bonito. Pues yo no, es un trasto. Apenas divertidet. Era per passar el rato. Com te jugar al Rubik Cub? A veure quan... Popi? Popit? El popi per el ruidet, pot ser. Que gràcia, veus? Pop-Pit, Pop-Pit, Pop-Pit. Como las pompitas, como si fueran las palomitas. I el popit, per què servís? El Pop-It és una figura de silicona amb unes bambolles que quan s'apreten fan pop i és un joguet sense fi, perquè podem estar apretant les bambolles per les dues bandes i no cansar-nos mai. El Pop-It va néixer per ajudar xiquets autistes a combatre l'ansietat i per això ens ajuden a relaxar-nos quan ens posem nerviosos. Com jo quan tinc examen, que necessite 30 Pop-Its per a poder tranquil·litzar-me. Juguem tant amb el Pop-It que fins i tot hem aconseguit que siga viral. I encara que nosaltres l'usem només per a jugar, a l'escola hi ha professors que l'usen fins i tot per a ensenyar. Quin bon invent, això del Pop-It! La colla! Quin programa més divertit, colla! A veure, Pau, tan divertit com tots. Però què dius? Només amb la cara... Amb la cara que has posat al principi, amb l'aigua... Només per això... I la setmana que ve serà encara millor perquè tindrem a un muntó d'amics fent de pallasso com jo i dient la colla com balla. Ai,
Això és veritat. Graveu-vos i envieu-nos el vídeo al WhatsApp o al correu electrònic de la colla i entrareu en el sorteig de 4 entrades Per a Rio Safari d'Elx, 2 d'adults i 2 infantils, però recordeu que teniu de temps fins al dimecres. I no oblideu que ens veiem sempre que vulgueu en el web. I tots els caps de setmana en la tele d'Apunt. Ara vos deixem amb l'agenda. Disfruteu molt del cap de setmana i rigueu moltíssim. Perquè fent el pallasso... La colla acompanya! Ara sí que és el programa més divertit del món. Encetem l'agenda amb la gran festa de la infància que se celebra este diumenge al Parc Gulliver de València. Una festa especial plena d'activitats i sorpreses per agrair als més menuts la seua paciència. Al Teatre Principal d'Alacant ens plantarem en una festa rockera d'uns iaios amb moltíssima marxa. Amb el musical Forever Young del tricicle descobrirem com la gent major també porta el ritme a les venes. Al MUC de Benicarló podrem descobrir l'univers ocult de les pedres amb Pedra a Pedra, un espectacle per a disfrutar en família on aprendrem a veure tot el que hi ha dins d'estos elements de la natura. Tornem a València amb el clàssic El gato con botas a la sala La Petxina. Teatre, circ, titelles, màgia i cançons acompanyaran este gat que només necessita un barret, unes botes i una moneda per aconseguir el seu somni. I acabem a Elda, fent esport en les carreres infantils que se celebren este diumenge a la ciutat, amb uns circuits adaptats per edats de 0 a 15 anys per a córrer a l'aire lliure i en família.